llàstima, escoltar que finalment no tenien res a perdre. En fi, anem a continuar el programa, Joan, perquè anem a iniciar el passeig pel nostre territori, per la nostra terreta, avui sobre bancals mullats i sensació de fred, una sensació molt típica de la tardor. Sí, molta gent que estiga a casa ara mateix potser li apetisca cuinar i nosaltres avui volem convidar-los que compreu codonys i que s'animeu a fer codonyat. Mireu. Esteu veient imatges d'aixòs codonyers, dels codonys. La seva textura és carnosa i dolça. En atemperar-se, es queden sòlids, com una gelatina, i sabeu què? És l'acompanyament perfecte per als formatges i els patés. Unes postres que cal menjar, això sí, amb control, perquè tenen molt de sucre. Però no hem de perdre el costum de fer codonyat, com feien els nostres iaios. És temps de codonys i de codonyat. Creuràs que no l'he tastat mai? No? No, no l'he tastat mai en la vida. Tu saps, a veure, Sonia Fernández, tu saps que el codonyat és membrillo en castellano? Sí, però que no l'he tastat. No, no sé. En fi.